a llegir i el que no va ser possible va ser censura. Diu, Aleix la feu girar de cara a ell i l'abraçà estretament i la besà en la boca una i altra vegada, moltes vegades, sense deixar-li prendre alè. Llurs polsos colpejaven ràpidament i ells, cada un d'ells, sentia els gratís del cor de l'altre en la seva pròpia carn. Aleix murmurava alguna cosa estranya i discordant, i la seva veu sonava enroquida i fosca. Pauleta era, a més, ara, més que mai, una dona esplèndida i enamorada. Començava de debò a viure la seva pròpia vida. Els seus ulls tenien una divina guspira, una inusitada decisió, un principi de delitós frenesí. Tots dos relliscaren dolçament, suaument, fins a llaure's en l'herba no petjada per ningú fins en aquells moments. Una llum estranya es duia en un temps mítics, en un món meravellós i sinistre. Creien trobar-se en una època llunyana i presentida. I allí, en la solitud acollidora del cim, embriacs d'amor, deslliuraren els ressorts meravellosos de l'instint i totes les recances, tots els dubtes i temors, totes les penes antigues quedaren oblidats. Algun temps després, encara tremolosos de felicitat, Aleix i Pauleta, ja llars amants, tornaren a la sort.